Cosa que se tenia que entregar a les 11 i s'ha entregat un minut i 30 segons tard. O sigui, ixa és la línia que tenim que seguir. Buscar a plegar un poquet tard, no? I si això... Ara, a veure, pareu un segon. Jo, a veure, portem 8 minuts, 8 minuts, o sigui, portem 7:40 ara mateixa parlant de a veure quina hora apugem un treball de la universitat. Però tu tens alguna cosa que fer avui, que parlar d'això? Prou. I ja no hem parlat més des del 6 d'abril. Jo no t'he dit res. Josep, això huele... Sergio, tu me coneixes a mi. Sí. Tu me coneixes molt. Sí. Tu, de qui te fies més? Jo, de tu. Gràcies, Sergio. Jo el que mana menys la de Cristian, que Cristian demà va ser l'últim, demà com últim programa va ser l'últim, així que si ja vols no preparar-te res, no vas eixir, ja t'ho dic jo, per la mare que m'ha parit, que ja faré allargar el programa perquè demà dure 40 minuts i tu no puguis treure la secció. Molt bona vesprà, Benifallorquins, Benifallorquines, quarantèners, tots. Benvinguts també a la gent dels pobles de la pedania de Benifalló. Avui, dijous 30 d'abril, programa especial perquè portem 15 programes sense que ningú mos pele en internet. És algo que no m'esperava, jo esperava moltes crítiques, però no, a la gent li està agradant i com li està agradant, doncs anem a continuar. Hasta que hi hagi un veí que es queixi del programa i no serà quan donem punt i final al programa Benifallorc 40 anys. I en això, programa d'aniversari, perquè portem 15 programes ja, presentem a l'elenco que forma este meravellós programa pa tots que mos quedarà ja de per vida. I ells són Sergio Terrés, Josep Oroval, Cristian Rivera i Jordi Xulbi. Bona vesprà. Bona vesprà a tots. Avui estem d'aniversari, xiquets. 15 programes. Jo no pensava que anem a durar ni dos. Jo tampoc. Jo uno. Jo esperava la primera setmana, recordarà que gravarem el primer programa dimarts o dimecres i el llançarem, que farem 2-3 dies de gravació soles. I jo dic, serà esta setmana i ja està, perquè la gent, bueno... Però al final no, la gent... L'ha rebut prou bé, el programa. Tenim molts comentaris de la gent ens ha estat apoyant-nos, tant per Facebook com per Instagram, en què seguim, en què ens veuen tots els dies, si arriben molt de nosaltres, així que anem a seguir aquesta mateixa onda de programa, no? Aquesta mateixa línia, perquè això és la curva, no? la curva de la pandèmia, no? Que començarem així i ha anat pujant, doncs, bueno, anem a seguir pujant, no com el Covid-19 que volem que baixi. Passem a les seccions d'avui. Recordem que quasi segur que Cristian Rivera no faci la seva secció, per això avui anirà l'últim, i a veure si li dona temps. Passem a la primera secció. Tant de respondre, Cristian, que estic enrotllant més sols perquè tu ja no isgues, perquè porta ja 3 minuts parlant, eh? Saps el que t'ho vull dir, no? Perquè no isgues, però bueno, bé. Primera secció del dia, i ella ve de la mà de Josep Oroval. Josep. Ivan. Bé, com sabeu, a partir del dia 2 ja podem eixir a córrer, a fer deport, a que mos pegui un poc l'aire, a passejar en els de casa. I jo vull que avisar-vos, perquè no se'l trobeu de colp, vull donar-vos els 5 prototipos de gent que van a niaure correguent este dia, no? El dia 2, que va poder... Clar, perquè el típic runner, té 5 modos diferents, no? I sí, té un parell i en esta quarantena com a que s'amplia ixe rango, ¿vale? El primer que tenim és el que està tota la vida correguent. Segur que ho dir, no? El que du pantalón curtet, les ulleres que s'apeguen... Flac, com una garota. Flac, rovellat. Que pot tirar-se 4 hores correguent i ni s'entera. Que li pega la volta a la ribera i ni s'entera. És el típic, ixe, no? Josep, a veure, dime si és aixina. El típic que quan t'acaben les 4 hores de córrer i te para a saludar, parla tan normal. Sí, parla com si vinguera de fer-se una siesta, igual. Vull dir, ell no ho nota, ell no sap que ha vingut de córrer. Podria anar-se'n 4 hores més.
O si és el primer grup. I si és que no van a tindre ningú problema perquè estan acostumbrats i realment necessiten eixir a córrer. És la seva vocació, el que duen fent 20 anys. I això no passa res. Si gent ha fet un planning en casa de com pegar-li la volta 3.000 voltes a casa. Exacte, i això són els que ho desitgen. Després tenim un altre grupet que són els deportistes. Jugadors de bàsquet, soc jo, jugadors de futbol, Sergio, pues, jugadors d'altres deports, gent que fa gimnàsia rítmica, diferents deports. Cristian, que toca el tabalet, també. Pot, vale. Deport de alto riesgo, eh? No, jo faig Mira. Cristian és mec de professió, és el deport que hi fa tots els dies, me cura. I bueno, este grupet n'hi ha que anar en cuidado perquè se confiem que sí, som deportistes, però durs dos mesos parat. Ojo. Ojo. Que no eres igual... Josep s'ha quedat congelat, no? Josep m'ha quedat congelat, però bueno, seguís jo en la seua, perquè a veure... sí, així tinc la seua secció. O sigui, això és de partides que està comentant ara mateix Josep, que són els que pues, juguen, entrena a bàsquet, entrena a futbol o a gimnàsia rítmica, com bé fa el nostre col·laborador Cristian Rivera. I aquesta gent no té que confiar-se, perquè aquesta gent també va eixir a córrer segur o a entrenar, i en el moment que crucen la línia, poden sofrir lesions. Vull dir, no estan tan preparats com els nostres jugadors infantils i prebenjamins del club de futbol, perquè i els xiquets, això. Jo el dia que vas veure els seus entrenaments, la veritat és que em vas quedar al·lucinat i intentar reproduir algun. Però aquests xiquets són de goma. Això no es trenca. Tires a terra i... Vull dir, jo vaig intentar reproduir un exercici d'aixòs de l'eslàlom i això que feien i me quedien això en la paraula, l'eslàlom, perquè m'està dient des del sofà i dic, mira, no, ni mal se, perquè al final provar-ho aixina no val la pena perquè jo me trenque. Jo, sabeu, tinc la meva constitució òssia, tinc una enfermetat, doncs, bueno, que està ahí, i tinc els ossos massa desenvolupats, per tant, no puc fer això tipus d'exercici tècnic que utilitzen ells. Però bueno, Josep, no sabem si va entrar o no va entrar. Ahí tenim... El tenim així ja, Josep. Tenim a Josep. Josep? No sabem si el tenim així. Josep, vale. Tercer tipus. Ja explica jo el segon tipus, ja que tu expliques ja el tercer que ve. Hòstia, quina burla és de l'internet, cap a mi. Una vergonya, tio. Bueno, va. Bueno, no passa res, va, no hem de fer com si... M'he anat a posta, que vols haver internet en ma casa. Bé, la tercera és aquesta gent que ha eixit a córrer alguna vegada, no? Pues, que li agrada córrer de quan en quan, molt, clar, de quan en quan. No són deportistes, però... No són deportistes, però... Una vegada al mes, dues vegades al mes, doncs els apeteix això, mitja horeta a córrer. Claro, y si en algún amigo, que se despejen por ahí por la mocarra, pues peguen una volteta, tal, y veamos a hacer y claro. Tornen a casa. Vale. ¿Qué isquen a correr? Poquet a poquet. Lo mateix, calfant. Claro, que no se va a agarrar en serio, ¿eh? Vull dir, poquet a poquet. De caució, que arriben ahí a l'Amèrica y tornen, poquet a poquet. Vinga, va. El quart, tenim este... Este és el que no ha corregut en sa vida. No fa deport en sa vida. No sap lo que és un baló. No sap lo que són les sabates de córrer. No sap lo que són les malles. Senyor o senyora, no forces. Espera, xiqueta o xiqueta, que no té per què, ser senyor o senyora, eh? Pots ser amb un xiquet o una xiqueta que no ha fet mai deport, claro. Ni sap quina forma té un baló. No force. Jo te recomano que no force, que s'espera una setmaneta que ja se poden obrir les terrasses. I que no force, perquè si no arribarà aquest dia que se podran obrir les terrasses i tindrà tal quantitat d'agujetes que no poden anar a les terrasses. Jo i aquesta gent, Josep, m'has de permetre el permís d'entrar. Aquesta gent jo li recomano que comence pels deports que tenim en el poble de Benifaió. Claro. Deports, ojo, són deports d'alto riesgo, i n'hi ha vegades que n'hi ha algú que ha sofert una lesió que jo no tinc constància d'elles, i els seus deports són cucanyes a les 12 i pato a la 1.
Pato n'hi ha que anar molt d'espai en els ombros. Perquè Pato, cada poalà que tires, si no vas a espai i carregues molt, els han de recordar. Però tu vas a... O sea, tú tienes que aportar la indumentaria para anar a esos puestos. Porque yo un guany, en les cucañes, he visto gent fer la carretilla. O sea, deslizarse per la plaça, com si fos això una pista de patinatge artístic. I no, no senyores, perquè això pot portar a lesions que no tenen cura. I en el Pato, molt important, perquè tots els anys que jo he anat, perquè sabeu que jo sóc un expert en la matèria, sóc un expert en cucanyes i Pato, en Benifaió, tots els anys que jo he anat al Pato he vist a més d'un anar en pinguis. Senyores, no se pot anar en pinguis al Pato. Per què? Per dos motius. Uno, se pot trencar el pingui, molt fàcil, i dos, es perd. El pingui es perd. Tota la gent que ha anat en pinguis al Pato ha entrat en dos pinguis i així ten uno. I tres, més important, se te pot amarar el peu i fer-te molt de mal. Molt de mal. Perquè el primer dia l'aigua està clara, però a partir del primer dia a la mitja hora ja no sabem què productes pot portar ixa aigua. Que al quins final, animals, quins peixos poden... Al final ixa aigua revitalitza a un mort. Perquè té nutrients, proteïnes, suficients per aguantar tot el dia fins al següent pato. Vale, i l'última secció, però és que és la més important. Cristian, si no te pareix bé, agarres i te'n vas. Parlant del Pato, que no té res a veure en el que està dient. Puc fer 15, si vols. Portem ara parlant de la secció de Josep i encara te la deixes, que te vas dir ahir que per la mare que m'ha parit, tu avui no eixes. Josep, continua. I l'últim grupet, i el més important de tots, i a veure com diu que tinc raó, són els que no van eixir a córrer, perquè són quarantenes de pura cepa. I ahí m'incluixo. Quarantenes! I per què no van eixir a córrer? Pues perquè duen dos mesos fent una dieta molt estricta de quarantener, que ara si eixes a córrer la vas a trencar i te pots lesionar de quarantener. No van eixir. Claro, no van eixir. Per què? Per tirar a perdre tot el treball de dos mesos? Jo no porto dos mesos per eixir 10 minuts i perdre tot el que has estat guanyant. Que no? Entonces, este grupet és el més listo i diu, jo duc dos mesos fent això, no vaig a cagar-la ara en un dia així de córrer. És inviable que una persona com jo o com Sergio, que seguim la dieta quarantena a rajatabla, així va córrer el dia 2. Quan se alça la veda, pues ja veurem què passarà. No, i tampoc, perquè aquesta dieta... Ja anirem ahí al Café 24 o al Palmero o on siga i ja mos farem pues lo que mos tinguen que fer. Clar, perquè aquesta dieta, jo parlia amb Sergio ahir de com anem a evolucionar, no? Fem-nos un planning, a veure ara quan alcem la veda. Però, clar, qui sap si a l'any que ve, per aquestes fetges, anem a tornar a patir el Covid-20, eh? Entonces, ja tenim que estar preparats per el que pugui vindre l'any que ve. Tindré un fons d'armari d'on anar tirant, clar. Exacte. I ja està. Les reserves. Exacte, no n'hi ha més. I així no és. Bueno, doncs, ara que ja m'ha consumit mig programa, ja pot donar la secció a Sergio. No, Cristian? Vols dir? Sí, ja... Jo crec que ja està bé. Podem continuar? Cristian, tu què dius? A veure, jo... Sí, encara que dure 40 que 50 minuts. Que vas així, no? Així digiràs. Sí. Pues ara, quarantenes tots, com a programa especial número 15, tenim també una secció especial que estrenem avui per a tots vosaltres com a últim programa de la setmana. La secció de l'horatge, la secció del temps, perquè a tots, aquests runners que ens ha dit Josep, els interessa quin temps, quin horatge van a tindre, quina humitat va eixir en l'ambient per a quan diguin el dia 2. I el nostre col·laborador, Sergio Terrés, ens va presentar la seva secció especial, això, així que Jordi, avant la capçalera de Sergio Terrés. Sergio. Molt bona vespre, Tato. Ja me n'ha vingut així al plató de l'horatge. Ja tenim així el croma de la península, però bueno, és més important, anem a parlar de la Comunitat Valenciana concretament, però com tampoc mos podem menjar per els pobles, el que mos interessa de veritat és això. Així, el croma de Benifaió. De cara al fin de setmana, bones notícies, perquè ja se pot eixir,
però ve la calor, ve la calor. Entonces, de cara a demà, divendres, tindrem unes temperatures mínimes de 23 graus a tota la zona del poble de Benifaió, inclús a la zona de lo que ve seguint el Pla de les Clotxes, podrem alcançar unes màximes de 26 graus a la zona més alta del poble, a la zona de l'ermita, perquè està més prop del sol i arriba antes el sol ahí. De cara a dissabte, tot continua igual. Aire de llevanter, bon oratge per prendre el sol en les terrasses. Ara bé, en la zona, la part baixa del poble, concretament la Berna, podrem veure algun nuvolet tonto i sobretot el que ve seguint la zona baixa de l'avenida Bonacera i se front del litoral. Atento la gent que tingueu roba estesa a les terrasses per si en cas no s'endugueu algun sustet. De cara a diumenge, continua la calor, però ara sí, això ve, l'aire regolfa, ve de ponent, ve l'aire calent, del poble veí d'Almussafes mos arribarà una ola d'aire calent. Per què? Perquè estan ells calents, estan calents de que no tinguen festes, i estan tan calents que l'aire que passa se calfa i mos arribarà, sobretot ahir a la costa, a Boquera, de lo que ve seguint la perifèria del barranc. Per això, runes que aneu així a córrer, no aneu per el barranc, intenteu anar per dins del poble, sobretot per els carrers que n'hi ha que sombra, perquè se podeu cremar. Se podeu cremar i no mos convé, se vos pot secar la boca, perquè ahir el clima és més càlid, i no, te pot fer ahir un xoc. Sergi, jo tinc un pressentiment de que així, de si poquet, anem a començar a calfar-se també. Jo crec que també, sí, jo no volia dir-ho, però a mi el meteosat, m'ha dit que de cara a la setmana que ve... El satèl·lit, l'aire calent ja com a que aixirà d'ací del poble perquè... Sí, d'ací també mos calfarem. Crec que estan tremolant ací del poble. Pues molt bé, molt bé. I hasta així l'oratge del cap de setmana en Sergio Brasero. Fes algo més, Sergio, si no sacrificis. Molt bé, Sergio Brasero. Tindrem ben atentes les teves recomanacions de cara al fin de setmana, que és quan se pot eixir ja a córrer un poquet. I entre córrer els xiquets i els gossos, anem a tindre un bon cúmul de gent pel carrer. I des d'ací fem una crida a tots aquests veïns de Benifaió o aquests veïns d'Almussafes, d'Alxinet, de Sollana, de València, de Sueca... D'Eivissa! D'Eivissa, que està mirant, no sé per què tenim un espectador d'Eivissa que és el fan número 2. Perquè en el 1 estan les nostres mares i el 2 és el d'Eivissa. I a partir d'ahir ja venen tots els demés, que no despreixi ningú, per mi tots sou importants, igual que les nostres mares, com a espectadors del programa Benifaió 40 anys. Si la gent mos vol fer aplegar les seues imatges del temps, des de les terrasses, des de casa, des dels balcons, pues les posarem en el pròxim especial temps d'en Sergio... Sergio, com t'havies dit? Sergio Brasero. Sergio Brasero, pues en aquesta secció especial posarem les imatges dels nostres espectadors des de les seues terrasses. A veure... Va, que jo ho va fer curte, perquè pugueix ir. Vale, va. Però Ivan, tu no n'has fet la teva secció. Me'n vaig del plató i torne al plató vostre. Vale, pues que torne Sergio. Ja tenim ahí a Sergio Terrés, que ja ha vingut del plató de l'oratge al plató de Benifaió 40 anys. Recordeu que estem cada un en la seva casa, no estem junts, així que tenim que esperar perquè això és el directe. Però bueno, sí que m'he donat temps, sí que li dona temps a Cristian. Per mala sort de tots i dels espectadors, aneu a sentir... Bueno, així ja podeu tallar, que ja no ve totalment la secció de Cristian. Podeu tallar. El que no li interessa pot demanar-se'n ja. Sí. Jo dono pas a l'última secció del programa 15, avui, dijous 30 d'abril, i ella ve de la mà de Cristian Rivera. Bueno, jo... això de que se'n poden anar... Evidentment se'n poden anar, però se perdrien la millor secció del dia, perquè jo crec que la gent ha notat, Tato, està molt bé que t'enrotlles, però si almenys t'enrotlles, que sigui entretingut, no que siga
Bueno, la gent de les pedanies de Benifaió. Així que, bueno, vaig a fer-ho rapidet, vos vaig ensenyar que he contactat amb una persona per a que mos felicite el nostre programa, ensenyaré este vídeo i perquè tothom no se queixi, ho faré així a curtet. Així que, per favor, he contactat amb un artista de renom que mos ha fet una cançó. Per favor, el vídeo. Hola, molt bon dia, sóc Paco de Rivera. L'altre dia me va enviar el vostre col·laborador periodista, el millor, en la meva opinió, Cristian, una carta en què era el vostre 15 aniversari, bueno, la quincena, i res, si m'ha demanat si vos podia fer una cançoneta i jo he fet el que he pogut, per este mode de temps sense tocar, però bueno, espere que vos agrade, vale? Anem ahí, este barrancai, vale, va, senca la gent com m'ho demana, bona nit. Bona nit, va. Un i... A Benifallor no hi ha res millor que te posen un mal nom, fer la dieta quarantener i estar més fort, pintar-li els ous al presentador i a Jordi al Julmi el farem d'or. Moltes gràcies. Espectacular. Cristian. Heu sentit a la gent com cridava el meu nom? Espectacular. No li diem Paco a l'artista, perquè després escriuen Cristian. Paco de Rivera. Ah, vale, ja. Ah. És brutal, eh? Pues, mira, la tonteria se pareix molt a tu, eh? Sí, té un d'això. Mira. Gallina. O què? Com a tatxes. Sí, ja està, no fa falta més. O què és concís i efectiu. Si vols un altre vídeo, jo te'l tiro un altre. Avant, tira a veure un altre, va. Pues, no sé si heu pogut apreciar, però m'he fet així una retalladeta perquè així ja me muntava molt el pèl i ho vaig deixar... Ho han pogut apreciar. Ho han apreciat les teues mans de peluquero professional. Llongueras, que pareixi llongueras. I clar, pues, se m'anava un poquet la mà perquè no controlaria molt. I anem a veure res, un poquet, quan comencé a cagar-la, quan se veu de costat, bueno, ahí n'hi ha 10.000 trasquilons, però bueno, demané perdó al sector peluquero per lo que van a veure, però és lo que n'hi ha. Anem a veure el vídeo, per favor. Ai. Se mos de nata i mitja patilla. Ai, mare, tinc això. Sí. Mira això. Cal cagar-se. Se m'ha anat. Se m'ha anat totalment, tu mira això. Per favor. Però això... Que desastre, tio. Tu no estàs ni per esquilar gossos, tio. Cristian, jo... Jo des d'ací, igual que vas fer la crida perquè deixarem fer el sac oficial el partit de Benifallor Mossafes en festes patronals, que no sé jo si aplegarà aquest dia, però no sé enguany. Vaig a fer una crida al sector de peluqueros i peluqueres de Benifalló i pedanies per si alguna alma càndida, ara quan els obriguen la veda de poder treballar, sabem que tindran molta feina, però si alguna alma càndida d'aquest sector vol fer-se càrrec de... el intento de tallar-se el moño de Cristian i el pot arreglar un poc. Ja no fer-ho bé, arreglar-lo, eh? O sea, pues, per favor, que fiquen en contacte amb nosaltres i quan li obrin la veda li farem aplegar a Cristian perquè l'arregle un poquet. Mare de Déu Santíssima, Cristian. Que destrossa. Però bueno, en la teua secció mos quedem en la meravellosa cançó de Paco de Rivera,
que anem a veure si la podem transformar i fer-la himne oficial del programa. I en això, ara sí, vaig a despedir l'últim programa de la setmana, avui, dijous 30 d'abril, programa 15 de Benifallor 40 anys, programa d'aniversari. Anem a veure si podem fer-ne 15 més. Benifallorquins, benifallorquines, quarantenes tots. Fins al dilluns. Adeu!